bona entrada d'any 2008. Jo espero que aquest any 2008, que ara encetarem, serà millor que el 2007. Espero dir-hi fervorosament. No és segur que sigui així. Hi ha coses que a vegades donen a pensar que hi haurà algunes dificultats aquest any que ve. No val la pena pas amagar-les, però de tota manera, per poc que s'hi vagin les coses, jo estic bastant convençut que realment podem encetar un any que des d'un punt de vista de país, sobretot des d'un punt de vista de país, signifiqui l'any en què se li comença a donar el tomb a una situació que segurament per molta gent catalanista fins i tot, doncs no és la millor situació que podríem viure en aquest moment. Seria fàcil avui, com a balanç d'aquest any 2007, fer una crítica fins i tot dura respecte al que ha passat. Però em dóna la impressió que ara el que molts catalans esperen no és precisament mirar enrere respecte a aquest any, sinó enfocar l'any 2008 i el futur amb l'energia i amb la il·lusió i la confiança que Catalunya necessita. I em sembla que nosaltres, som aquella gent que en aquest moment potser podem donar aquest nou esperit en el país. I per tant, més que mirar el que ha passat aquest any 2007, em sembla que el que ens interessa tots plegats, perquè la gent ens agrada de veritat, és que enfoquem l'any 2008 amb aquesta voluntat de construir un país que realment valgui la pena. El president Macià, en el qual cada any podria de Nadal homenatgem, va voler fer això, no? Un país que realment valgui la pena. Va estar, no diré molt difícil, perquè va tenir moltes dificultats, però de tota manera ell hi va posar l'energia i la il·lusió i el patriotisme perquè fos d'aquesta manera. I ara nosaltres ens correspon com a no hereus d'un país, sinó hereus d'un país d'aquella tradició, doncs diguem-ne, agafar-ho amb el mateix esperit positiu i amb el mateix esperit de voluntat de construcció d'un país. Jo crec que cada vegada no vull posar-hi cap accent estrictament polític en aquestes paraules, però sí el que vull recordar és la manifestació del dia de desembre, el dissabte del dia de desembre, que va ser una manifestació que vol dir que aquest poble és un poble que està viu i que a més és un poble que no es vol deixar saquejar i que a més és un poble que pot anar a l'estat. Ho va fer d'una manera pacífica, d'una manera positiva, com sempre ha fet, com en els millors moments, però precisament amb aquest esperit que jo us dic, és el que jo crec que hem d'encarar aquest any 2020 que ara ens arriba. I si m'ho permeteu, allò simplement per acabar, jo ho resumiria amb la felicitació de Nadal que jo mateix us vaig enviar molta gent aquests passats dies, no? I que més o menys, ara ho diré de memòria, però més o menys deia això, que l'esperit de Nadal, que celebrem avui, porti el clima de confort, de serenitat i d'ambició nacional que Catalunya justament reclama. Em sembla que aquestes paraules més o menys poden sintetitzar l'esperit en el qual avui ens retrobem uns pocs